Benvinguts a la roda virtual de violoncel. Jo sóc en Julià, el professor de violoncel. El violoncel és un instrument de corda. En diem que és de corda fregada perquè per fer-lo sonar nosaltres freguem les cordes amb un arc. A part de tocar-lo amb l'arc, és un instrument que també podem fer sonar passant les cordes amb els dits, com un baix elèctric o com una guitarra. És el que nosaltres en diem fer pizzicatos. Ara veurem algunes parts del violoncel. El violoncel a dalt de tot i té el seu cap. El seu cap té un cargol i té les quatre claus. Després veiem aquest mànec, que seria potser com el nostre coll. Continuem i veiem una gran caixa, que és la caixa de ressonància, que té unes obertures que en diem efes. Tenim les quatre cordes que s'aguanten sobre del pont, que és aquesta peça d'aquí, que no va enganxada a la capsa. S'aguanta per la pressió que les cordes fan a sobre, d'acord? I a baix de tot, el violoncel té la seva pica. La pica la podem fer més gran o més curta, depèn de si són més alts o menys, o de com sigui la cadira. Aquí tenim l'arc o arquet. L'arquet o l'arc està format per una vara de fusta i els pèls de la cua del cavall, que quan el cavall se'n va a la perruqueria a tallar-se els cabells, doncs en fan un arc. I perquè ho veieu millor, ara el desmuntem. Llavors aquí tenim aquests pèls de cavall. El violoncel té quatre cordes. Cada corda fa una nota. I on deuen ser les altres notes? Em sembla que apretant les cordes amb la mà esquerra fem les altres. Comprovem-ho. Doncs fins aquí la roda virtual de violoncel. Moltes gràcies per la vostra atenció i si voleu continuar mirant el vídeo, un conegut meu ens explicarà un conte. Fins aviat! Benvinguts! Ara us explicaré el conte de la vaca i de la granota. Hi havia una vegada una vaca i una granota que anaven caminant pel bosc i de cop i volta es van trobar un músic. Que estava tocant una música molt bonica. I la vaca i la granota es van quedar escoltant aquella música. I la vaca li diu a la granota: la música del músic és molt bonica perquè té un violoncel que sona molt bé. Però la granota li va dir: no, no, vaca, la música sona molt bé perquè el músic la toca amb molta delicadesa i amb molta energia. Però la vaca, que era molt, molt, molt tossuda, li va dir: no, no,
La música sona molt bé perquè el violoncel del músic sona molt bé. I la granota es va enfadar i va dir, anem a preguntar-li al músic. Van anar cap allà. I li van dir, músic, músic, per què sona tan bé la música? Perquè l'instrument sona molt bé o perquè tu la toques molt bé? I el músic els hi va dir, el meu violoncel sona molt bé, però la música sona bé perquè la toquem amb delicadesa però amb molta energia. T'he dit que la vaca era molt tossuda i no s'ho creia. I el músic li va dir, bé, bé, si no t'ho creus, toca tu mateixa. I li va donar el violoncel. Llavors la vaca es va posar allà i es va posar a tocar el violoncel i... Ho veus, vaca? La música sona bé perquè la toquem amb delicadesa, no perquè l'instrument sigui bo o no sigui tan bo. I com t'he explicat, s'ha acabat.